a la platja. Avui fa un dia fabulós. El sol escalfa amb molta força. És de debò un dia molt calorós. L'Andreu s'ha llevat d'hora i ha tingut una brillant idea. Bon dia, mare. Avui podríem anar a la platja? Li pregunta l'Andreu a la seva mare. Sí, estimat. Avui fa un dia meravellós i anirem a banyar-nos. L'Andreu prepara amb molta il·lusió totes les seves coses. El vestit de bany, la galleda, la pala, el rasclet, el flotador, les ulleres per nedar per sota l'aigua. L'Andreu desitja arribar. Vinga, Andreu, anem! A la platja hi ha molta gent. L'Andreu ha guardat la roba a la bossa i es dirigeix ràpidament a l'aigua. Xoc, xoc! L'Andreu s'hi floteja tan feliç a l'aigua i quan neda per sota l'aigua sembla un peix. L'Andreu és un bon nedador. Després d'una estona, se'n va jugar a la sorra. Ha construït un castell de sorra amb la seva galleda i la seva pala. Col·locant-se la galleda al cap i preparat la pala amb una mà, s'imagina que és el circ campionador. Tanmateix, l'Andreu no para quiet, ni un segon de deixar anar a pescar uns crancs. 1, 2, 3, movent algunes roques i escarbats. A la sorra ha caçat uns quants escarbats. La galleda està gairebé plena. L'Andreu ha demostrat ser un bon pescador. Al migdia torna a casa tot feliç perquè ha passat un matí meravellós. Un aplaudiment.